Completes, dilluns 8 d'abril de 2024. Avui hem celebrat la solemnitat de l'Anunciació del Senyor. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Examen de consciència. Jo confesso a Déu Totpoderós que a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Himne. Jesús, o Verb del Déu excels, de tots els segles redemptor, sou llum de llum que brilla al cel i sou dels homes bon pastor. Vós que heu creat tot l'univers, l'espai i el temps amb savi dit, el cos cansat reanimeu amb el descans d'aquesta nit. Amb cor humil us supliquem, ó Crist, que sou el germà gran, que no pertorbi l'enemic, el redimits amb vostra sang. Que en el temps breu que dura el son, sots vostres ales descansant, recobri forces nostre cos i l'esperit vetlli, estimant. A vos, Jesús, glorifiquem que resplendiu vencent la mort, amb l'etern Pare i l'Esperit, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Aleluia, aleluia, aleluia. Salm 90. Certesa de la protecció de l'Altíssim. Us he donat poder de trepitjar les serps i els escorpins. Tu que vius a recer de l'Altíssim i passes la nit a l'ombra del Totpoderós, digues al Senyor: sou la muralla on m'emparo, el meu Déu, en qui confio. Ell et guardarà del parany de l'ocellaire i del flagell de la pesta. T'abrigarà amb les seves plomes, trobaràs refugi sota les seves ales. Et cobrirà fidelment com un escut. No et farà por la basarda de la nit, ni la fletxa que vola de dia, ni la pesta que s'esmunya a la fosca, o l'epidèmia que a migdia fa estranys. Ni que en caigui en vora teu un miler, o 10.000 al teu costat mateix, a tu res no et tocarà. Només obrint els ulls, veuràs com acaben els injustos. Quan deies, m'emparo en el Senyor, feies de l'Altíssim el teu refugi. No et passarà res de mal, ni s'acostarà a casa teva cap desgràcia, perquè ha donat ordre als seus àngels de guardar-te en els camins. Et duran a les palmes de les mans, perquè els teus peus no ensopeguin amb les pedres. Trepitjaràs lleopards i escurçons, passaràs sobre lleons i serpents. Ja que ell s'ha fet tan meu, jo el salvaré, el protegiré perquè coneix el meu nom. Sempre que m'invoqui, l'escoltaré. Estaré vora d'ell en els perills. El salvaré i l'ompliré de glòria. Saciaré el seu desig de llarga vida i fruirà de la meva salvació. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia, aleluia, aleluia. Lectura breu. Veuran Déu cara a cara i portaran el nom d'ell escrit al front. No hi haurà més nit, ni caldrà la llum dels gressols o la del sol. Déu mateix, el Senyor, els il·luminarà i regnaran pels segles dels segles. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Aleluia, aleluia. A les vostres mans, Senyor,
encomano el meu esperit. Aleluia, aleluia. Vós, Déu fidel, ens heu redimit. Aleluia, aleluia. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Aleluia, aleluia. Càntic de Simeó. Salveu-nos, Senyor, durant el dia. Guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vetlla i amb Crist el nostre descans. Aleluia. Càntic. Crist, llum de les nacions i glòria d'Israel. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que reveli a les nacions. Glòria d'Israel, el vostre poble. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Salveu-nos, Senyor, durant el dia. Guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vetlla i amb Crist el nostre descans. Aleluia. Preguem. Visiteu, Senyor, aquesta casa i allunyeu-ne tots els enganys de l'enemic. Que els vostres àngels hi facin estada i ens hi guardin en la pau, i que tinguem sempre damunt nostre la vostra benedicció. Per Crist Senyor nostre. Amén. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una fi benaurada. Amén. Antífona final de la Mare de Déu. Reina del cel, alegreu-vos. Aleluia. Perquè aquell que meresquereu portar, aleluia, ha ressuscitat tal com digué. Aleluia. Pregueu Déu per nosaltres. Aleluia.